Des del 8 de març i fins demà divendres, al Centre Cívic hi ha l'exposició Dones d'Escola, que és una exposició, la vuitena que es fa sobre dones, que són les dones les protagonistes per commemorar el Dia Internacional de la Dona a Porqueres. I avui a l'entrevista hi ha l'Irene Serrat, que és la fotògrafa. Irene, que has fet totes aquestes fotos de tots aquests 8 anys, heu anat tocant diferents col·lectius, no? Sí, els primers 4 anys van ser encarat amb un col·lectiu en concret i els últims 4 anys hem fet un espai en concret on hi havia dones que estaven en aquell espai. O sigui, van ser com 4 anys d'una manera i 4 anys d'una altra, però sempre amb el mateix tema, no? La dona a diferents àmbits. I aquest any és l'àmbit escolar, que no només mestres, no? Heu volgut ensenyar les dones que treballen en l'educació, però de diferents àmbits. Sí, bàsicament surten mestres, però hem volgut que sortís una mica totes les persones que hi ha. Per mi ha sigut especial també que sortissin les mestres, perquè és com que tenen molt de poder els mestres i les mestres, o sigui, jo penso que tots, però com que en aquest cas sí que ha sigut una exposició que sempre hi ha hagut més dones que homes, regularment, no vol dir que sigui diferent, però penso que han tingut molt de poder perquè llavors nosaltres, quan ets nen i et vas fent més gran, jo crec que tots recordem la mestra o el mestre, no?, que ens ha fet creure en alguna cosa o que puguem aportar alguna cosa. I per mi ha sigut especial retrobar-me amb les meves mestres de quan era petita, tant la primera que vaig tenir com l'última de 6è, perquè clar, és fins a 6è que hem fet, perquè no hi ha institut a Porqueres, però hem fet mestres i és guai veure quan vam fer les jubilades també, doncs això, la primera que jo vaig tenir que estava a l'entorn, ara està treballant al Frigolet. Llavors, no? Va ser, encara està treballant, però és guai. I l'última me la vaig trobar fent la foto de jubilades. I va ser com el reencuentro. Va ser guai. I aquestes fotos que es fan expressament, què us volen ensenyar? Diversos espais, diversa manera de fer? Clar, és el que et deia. Aquests últims 4 anys s'ensenyava més l'espai i com han intervingut aquestes persones dins l'espai o què ens han aportat en aquest espai. No? I els altres eren més per als col·lectius que eren. No? Doncs els primers anys van fer dones que tenien feines invisibles, que no estaven cotitzant, no? Com si diguéssim, i que llavors s'ha anat regulant, o emprenedores. I aquests últims era més l'espai de Porqueres com a protagonista la dona en aquest espai. S'havia fet el pavelló també. Sí, el pavelló, el centre cívic i la biblioteca. I costa trobar voluntàries? No, la veritat és que tothom té moltes ganes de sortir, perquè jo crec que és com un reconeixement del que has estat fent. L'únic que sí que ens hem trobat a vegades és que hi ha dones que es repeteixen, perquè la gent que és activa, les persones actives, ho són en molts àmbits i en molts, no?, i en molts espais. Llavors, a vegades dèiem, ai no, en aquesta potser no li proposem, no?, perquè ja ha sortit, però bueno, llavors dèiem, bueno, pues sí, perquè si és activa llavors també és, no?, es mereix estar en tots els llocs. No, i queda com un testimoni també de la gent del poble, de les dones, no?, de Porqueres. Sí. Llavors aquesta exposició es podrà veure al Centre Cívic fins demà, però s'ampliarà, no?, a un altre espai. Sí, estarà 2 mesos més, crec que ara som març. Abril i maig podrà estar a la biblioteca, per qui no l'hagi vist, pues, que la pugui anar a veure. I bueno, no sé d'aquest tema si tens alguna cosa més per afegir. Bueno, a mi m'agradaria recordar la Carme, que va participar a exposicions i va morir fa poc. Sí. I res. Bueno, doncs estàs treballant amb alguna cosa més, Irene, que puguem veure properament? En aquest tema, no? Fa uns mesos vam fer les dones pageses, també. Sí, el meu aportament és de dones, no?, de fer-nos veure i que tenim molt de poder a fer. Tothom ho fa de maneres diferents i he trobat aquesta manera de poder-ho fer i també col·laborant amb tots els ajuntaments i l'àrea de benestar per poder trobar les dones. Perquè encara cal, no?, visibilitat, sembla. Jo crec que sí.
No? Sembla mentida, però podries... És que vas a llocs i amb la meva feina almenys a mi em passa, i a vosaltres, suposo, sempre l'home té una mica més de poder, no? A vegades vas com amb un ajudant, que tu ets la fotògrafa i portes un ajudant i es dirigeixen a l'ajudant, no? Sobretot amb empreses grans o així, i dius, ai, hola, sóc aquí, no? Per tant, encara es necessita, tot i que ja es va canviant, eh? Però crec que és bo fer treballs de reivindicar i de visibilització. Sí. Doncs moltes gràcies, Irene. I qui no hagi pogut veure l'exposició, doncs demà encara divendres al Centre Cívic i si no a la Biblioteca de Porqueres.